Esquerra de Molins de Rei ha iniciat la campanya pel sí al referèndum amb un acte al barri del Canal. El convidat ha estat el diputat Gabriel Rufián. El regidor molinenc, Eduard Suárez, ha obert foc fent un paral·lelisme entre els actuals protagonistes que tiren endavant el procés i els que estan millorant el país des de 1978. I el procés que el país ha engegat el fem la gent. A vegades ens toca parlar a nosaltres, a vegades li posem la cara al Gabriel Rufián, a vegades li posa la cara un seguit de persones. Però avui, si ens posem un moment seriosos i veiem el barri, la vila i el país, i recordem com era aquest barri, com era aquesta vila i com era aquest país fa tot just fa 30 anys o 40 anys, i ens dediquem a pensar qui ho ha construït, ho hem construït nosaltres, els fills i filles dels treballadors, la gent honesta, la gent humil, amb les nostres mans, amb el nostre esforç, i la gent assalariada. El regidor ha explicat per què Esquerra és independentista. Nosaltres som independentistes perquè darrere d'aquesta llibertat, d'aquesta república, hi ha unes quotes de benestar que ara, ni tan sols podem somiar. Nosaltres som independentistes perquè, per exemple, a Molins de Rei, al CAP, tingui urgències les 24 hores de nit. Nosaltres som independentistes perquè no ens passi l'espectacle paupèrrim i lamentable de la Renfe de fa 3 setmanes. Rufián ha explicat el perquè del procés. Si estem en això, si estamos en esto, no és per canviar una bandera per una altra, no és per canviar un partit per un altre, no és per canviar un partit per un altre, no és per canviar un polític per un altre. Si estem en això, és per canviar-ho tot. És per tenir-ho tot. És per tenir un país decent, del qual sentir-se orgullós. És per tenir una pàtria, és per tenir una república. De fet, el que volem, molts de nosaltres, és recuperar el país que nos robaron hace 80 años. Los nietos e hijos de quienes gobiernan hoy en día. En una entrevista amb Molins Televisió, el diputat republicà ha dit que no s'ha de tenir por i s'ha de seguir lluitant. Ells juguen, el discurs de la por ha funcionat sempre en política i en pràcticament tots els àmbits de la vida. Ho hem dit durant la xerrada, Suárez ja ho va utilitzar, després Felipe González, Aznar, Zapatero i ara Rajoy, i segurament qui vingui doncs també. No? Si ganen los otros, tot s'acaba. Al final el discurs és aquest. Bueno, el que sí que hem de tenir molt clar que aquest poble, el 80% d'aquest poble vol votar, sigui tant sí com no, no? I jo crec que això és molt gran, molt positiu, i el que fa és demostrar o reflectir que el poble de Catalunya és molt divers i molt valent també. Repeteixo que Rajoy, l'Estat, el PSOE, Ciutadans fa el que fa, diu el que diu, o va en contra, en definitiva, de la democràcia en Catalunya perquè així guanya eleccions al seu país. O sigui, Rajoy guanya eleccions, portant a polítics independentistes a un jutjat. Això és dramàtic i també el que reflecteix és el fet que aquí a Catalunya és una altra realitat. També ha destacat que cal seguir amb la tasca iniciada pels avantpassats. La memòria dels nostres avis, dels nostres pares, la lluita de tota aquesta gent que va arribar a barris com aquests, és molt important per posar en perspectiva el fet de que el que estem fent és molt, molt senzill i que el difícil ja ho van fer ells, no? El diputat creu que el compromís dels comuns és vital per aconseguir la república que tothom vol. Que és el votant o el simpatitzant o el militant dels comuns que vol una república, en aquest cas espanyola. Nosaltres li diem que la millor manera d'arribar a una república espanyola és a través del referèndum, a través de primer una república catalana, perquè és l'única factible. I jo crec que això és molt, molt important i la pregunta és molt adient. El referèndum d'autodeterminació s'ha fixat pel dia 1 d'octubre.